En l'obra de l'artista Mari Chordà, activista, feminista i poeta, sempre hi ha estat molt present la seva obsessió per l'origen de la vida i la fertilitat femenina. Per això, en el tancament de la mostra Llots i Torbes, es va organitzar una taula rodona en la qual art i ciència es van agafar de la mà per abordar la biografia i el llegat de Lynn Margulis. Aquesta científica nord-americana va estudiar el bacteri Spirocheta a la punta de la banya del Delta de l'Ebre, un bacteri essencial en els ecosistemes que van donar lloc a la vida al planeta Terra. Una espiroqueta és un bacteri una mica estrany, perquè és molt allargat i es mou com si fos una serp. I perquè es doni, i per tant les espiroquetes ocupen un lloc important dins d'aquest metabolisme, d'aquest ecosistema, doncs és necessari hi hagi l'aparició de l'ecosistema. En la taula rodona va unir ja metafòricament el feminisme de Chordà i Margulis per reivindicar el paper de la dona en l'art i la ciència. Ella el que volia reivindicar era la figura de la Lynn Margulis perquè, bueno, d'alguna manera sempre l'ha influenciat aquesta dona que s'empodera, aquesta dona estudiosa, científica, que una mica marca el camí de la ciència durant molt de temps, i el que fa és fer-li un homenatge a partir de la seva exposició. Durant 3 mesos, Llops i Torbes ha tret unes 800 persones al Centre d'Art Lopati d'Amposta.